Un centenar de projectes de Catalunya han rebut el tiquet rural per impulsar el desenvolupament econòmic en territoris líder. Concretament, a les comarques del Baix Ebre i el Montsià se n'han beneficiat 7 projectes d'emprenedoria, on arribaran més de 130.000 euros. Els projectes presentats són d'alimentació, de serveis a les persones, serveis tècnics, comerç i restauració. Gairebé tots estan impulsats per persones de menys de 40 anys. A totes dues comarques, l'encarregat de gestionar els ajuts líder és el Consorci per al Desenvolupament del Baix Ebre i el Montsià, qui continua treballant amb més ajuts per al desenvolupament econòmic del territori. El tiquet rural són ajuts que no van a la inversió, sinó que són ajuts directes a l'emprenedoria. Són ajuts que van a gent, a persones emprenedores que vulguin engegar un negoci per exemple, un traspàs d'algun comerç o engegar algun projecte d'emprenedoria que no hagin estat donats d'alta d'autònoms encara, que estiguin pendents de començar. Nosaltres també estem treballant en els ajuts del líder, que ja ara mateix, ara fa poc, s'ha acabat una convocatòria, però que de fet ja estem preparant la convocatòria de l'any vinent i certificant la de l'any anterior.